No en tinc ni idea, però sembla molt decidida. Ja deu saber el que es fa. Jo crec que avui vol fer classe al jardí. Ja saps que la Momo sempre té unes idees una mica rares. O potser vol pintar la classe d'un altre color i treu les cadires perquè no s'embrutin. No m'imagino la Momo pintant res, jo. I ja saps que li agrada molt jugar. Jo diria que el que vol és que juguem a alguna cosa. Doncs jo no em sé cap joc que s'hi jugui amb cadires. Jo sé jugar a un que és molt divertit. Es posen unes quantes cadires fent una rotllana i tothom hi va ballant al voltant mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom corre a seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. I al final guanya l'últim que s'asseu. Caram, que divertit! Avui podríem jugar al joc de les cadires. Anem a parlar amb la Momo, aviam si ens deixa jugar amb ella. Hola, Momo! Per què has tret totes aquestes cadires a fora? Tenia ganes de seure al jardí. I ja està? No les has portat aquí per jugar? Milo, les cadires només serveixen per seure. No s'hi pot jugar, home. Bé, et pots imaginar que són un cotxe o un avió o... Doncs nosaltres sabem un joc molt divertit per fer amb cadires. Molt bé. Però per què m'ho dieu a mi? Momo, tu tens 4 cadires al jardí i volem jugar al joc de les cadires. Però jo no vull jugar a res, només vull seure i admirar el paisatge. Com vulguis, però ens podries deixar seure amb tu? Esclar. M'agradaria saber què feia la Momo amb tantes cadires amunt i avall. Segur que volia jugar a alguna cosa. Doncs jo també vull jugar amb ells. Els hi podríem portar alguna cadira per jugar. Sí, em sembla molt bona idea. Però jo no sé on són les altres cadires. Diria que la Momo les ha agafat totes. Espera, jo n'he vist una sota el tobogan. Vinga, agafem-la i anem amb ells. Hola, nois! A què jugueu? No juguem a res. Només seiem i prenem una mica el sol. Que avorrit! Jo em pensava que jugàveu alguna cosa amb les cadires. Rita, amb les cadires no s'hi juga. Només serveixen per seure. Per això no s'hi pot jugar. Això no és ben bé veritat, Momo. Jo sé un joc molt divertit que es pot fer amb unes quantes cadires. Ens l'explica, sisplau? Nosaltres som 6. Oi? Doncs es fa una rotllana amb 5 cadires i tothom hi va donant voltes mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom s'ha de seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. Guanya l'últim que s'asseu. Sembla divertit, per què no hi juguem? Com vulgueu, però jo trobo que aquest joc és una ximpleria i un avorriment. Ja ho veuràs, Momo. Un cop hi hagis jugat hi voldràs tornar. Esteu tots preparats? Som-hi, doncs! Recordeu que mentre soni la música hem de ballar donant voltes. Però quan s'aturi ens haurem de seure. El que es quedi sense cadira estarà eliminat. Vinga, que soni la música! Oh, quina mala sort. M'he quedat sense cadira. Que en soc de burro. He continuat ballant sense música.
podem tornar a jugar?